Hola, papas i mames, aquí tenim l'Àlex, tenim en Pau i tenim l'Eloi. A veure, Eloi, avui quan hem arribat al primer dia, ai, al segon dia del campus de robòtica, què hem fet, què hem muntat? Hem muntat lo de l'ultrasson. El sensor d'ultrasons, molt bé. Que semblen com els ulls molt i bé. Me deixen distàncies. Molt bé, me deixen distàncies. I per què l'hem fet servir? Per no xocar contra? La paret. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, un altre sensor que fèiem servir perquè, per evitar xocar, quin era? El sensor de contactes, que quan detecta alguna paret, per exemple, doncs canvia de direcció, per exemple. Per exemple? Segons com ho programes. Molt bé, i heu fet un programa, no?, que sí. Heu combinat els dos sensors, ah, que sí? Perquè no xoqués ni contra la paret, no? I quan anés marxa enrere, si tocava la paret, que tornés a arrencar cap endavant, que sí? Sí. Hem fet un programa de protecció. Molt bé, va, Pau, quin sensor més hem après avui? El sensor de llum, que servia per... l'hem fet servir posant-lo a sota i servia... posant-lo a sota, mirant cap al terra i servia per saber el color que estava trepitjant. Molt bé. Val. Ben bé els colors no ens ho deia, ens deia la quantitat de llum, sí. Que sí? Sí. I què diferenciava? Línies blanques? Blanques de les negres, també el verd de les vermelles. Molt bé. I quins programes heu fet fer amb el robot aquests? Aquests eren més complicats, eh? Però heu fet alguns de molt xulos. Sí. Quin és el primer? El de trobar la línia negra, sí, no? Sí, el de trobar la línia negra. Després tenia un cercle i no podia sortir del cercle. Aquest ha quedat xulo, el programa, sí. Aquest, era divertit. Molt bé. I després que, bueno, com que hem fet molta feina avui i hem fet tots els sensors, hem començat a muntar, què estàvem muntant ara? Un pal de hockey. Un pal de golf. Oh. Però bueno, sí. El robot, li hem ensenyat, li estàvem muntant un braç robòtic, no? I els grans ja l'heu acabat de muntar? Sí, hem fet una competició. A veure, què feia? Què havíeu de fer? Llançava més lluny el nino de l'Ego. Un soldat, que sí? Que l'havíeu de colpejar i a veure qui l'enviava més lluny. Sí. Bueno, doncs nois, ara deixarem els papes amb els vídeos del dia. Demà, més sensors, més proves, val? I el repte de la illa ja es comença a acostar, eh? Vinga, diguem adéu als papes. Adéu. Per tu l'Índia van ser 3 mesos vitals. Per mi van ser 90 dies a l'exili. A les fotos surts tan guapa i tan morena. I jo així em pinta com de Bonnie Prince Billy. I contemplant el Taj Mahal des de l'últim angle que ens quedava, em vas fer una pregunta que no em negaràs que tenia mala papa. Maraja va perdre la dona i aquest palau li va fer construir. Si ens passés això a nosaltres, què faries tu per mi? I no vaig saber què dir. Un any vaig dir pel pont de la Puríssima, creuem l'Atlàntic, anem als Estats Units. Un puja i baixa, 4 compres per Manhattan, que el dòlar ara està per terra i en podrem treure profit. Contemplant un edifici, unes columnes rotllo antic, basticaran, som a un lloc mític, fes una foto, és Wall Street. Ha tinc un col ple de pantalles, terra amb parquet, homes i crit, perquè ara puja, perquè ara baixa, on hi ha el secret per fer-se ric. I no vaig saber què dir, i no vaig saber què dir, i no vaig saber, no. I et va agafar aquell rampell per la pintura, aquell desig. Jo el món de l'art ho reconec, no puc dir pas que el domini de l'institut se'n va quedar només el matrimoni Arnold Fini. I contemplant un xile em deies, però mira el traç, però quins colors, no pots percebre per la mirada que profund que era el seu dolor. Fixa't la llum que ben tractada, tot detalls, res perquè sí, a mi m'exalta, a mi em provoca, i digues tu què et fa sentir. I no vaig saber què dir, i no vaig saber què dir.
Ja ho he trobat, ja sé què dir. Hi ha tres coses que tinc clares amb tots aquests anar i venir. Que es forrarà el tio que patenti les abraçades d'aeroport. Som, va, ho diré, les que ara et trenquen, però que demà et fan més fort. Que l'única veritat arreu que és clara, rasa i pura és que el pot petit sempre hi haurà poca confitura. I que tornar sempre és la millor part de l'aventura.